Hola, caricús! You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Què, Roc, què et passa? Què t'agafa, tu? Hola, caricús! Roc, què et passa avui? Mireu en Roc com està. Mireu en Roc, caricús. Està aquí, fa rato que està aquí, aixecat. Estava de peu aquí, agafat aquí la brana i plorant de riure i tot. No para, caricús. Tant estan així. Que caus! Roc! Hola, Roc. A veure. Hola. Ara, Roc, li explicarem als caricús. Sí. Ara, Roc. No em deixa de parlar. Roc, ara us explicarem als caricús de què va aquest vídeo. Que és un vídeo molt especial, sobretot per mi. Perquè... Roc, deixa parlar la mama un moment, carinyo. És un vídeo molt especial per mi, sobretot... És un vídeo molt especial, sobretot per mi, caricús, perquè avui és l'11 de juliol, però demà és el meu cumple! Demà faig 30 anys, caricús, 30! Deixa que et canti una cançó. Sí, Roc, 30. Tu què em penses que em faci 30 la mama? Estàs content? Sí? Estàs content? Vale. Caricús, us gravo aquest vídeo perquè l'Òscar m'ha dit que agafés la càmera, gravés, perquè em té una sorpresa preparada i no sé què pot ser. I preparar coses i em diu que ha de preparar coses. Saluda als caricús. Hola, Òscar. L'Òscar diu que aquí al seu armari és on te guarda el regal. Tu no miris encara. Gira't. M'he de girar, caricús. Però et giris i enfocar la càmera i després em veus per la Dic càmera. que em giri, no estem veient per la càmera. No el veiem, caricús, Aquí hi ha la finestra, però tampoc no miro el reflexe. Hola, i la Mini? I en Pluto? Hola, que guai! Aquí hi ha millor llum, caricús. Ara l'Òscar ha sortit de l'habitació i ha dit que ja no havia de tornar per res, així que ja em puc posar aquí de cara. Ui, tinc molta calor, caricús. Estic supernerviosa, caricús, estic supernerviosa perquè no sé què pot ser la sorpresa. I diu que és una cosa que està seguríssim que m'agradarà molt i li he tret algunes coses per saber alguna idea de què pot ser i no em vol dir res, però m'ha donat algunes pistes com que ha de ser aquí a casa, que m'ha de donar aquí a casa el regal perquè ho té tot preparat perquè sigui aquí, que no podem estar al lloc més perquè avui hi hem d'anar a casa dels meus pares i no hi hem anat per això. He d'estar asseguda al sofà i rebré el regal o regals o no sé. No és cap carta ni res de tot això, sinó que és un objecte, bueno, no sé, és que no sé, potser és una carta i un objecte, és que no ho sé, caricús. No ho sé i estic començant a ficar-me nerviosa. Què? Doncs bé, ja ho tinc de punt. Ja tinc el menjador a punt. Ara m'ha dit caricús que agafi l'antifàs, que tinc aquí la tauleta de nit, i me'l posi per sortir i ell ve buscant Roc perquè si vaig amb l'antifàs òbviament no m'ho veuré. Poso... Per Ai, l'antifàs. soc nerviosa, no sé com posar-me. No el poso, Roc, em poso l'antifàs. Adéu, Roc. Em poso l'antifàs, carinyo. Para la mà, que et dono una cosa. Una moneda. Una moneda de joguina. Vale, què he de fer amb A veure... això? Treu-te la màscara. 30! Aviat descobrirem què vol dir aquest 30. $20. Em sembla que sé el que és. Una màquina d'aquelles d'agafar ninos, cuir periciada.
Gràcies, carinyo! Uau, és una màquina d'aquelles! T'explicaré... Està plena de regalets! Ara t'explicaré de què va la cosa. He de tirar l'euro. El 30 aquest. Això vol dir que ara començarem i tindràs 30 regalets. 30! Un que ja el veus, aquí. Ja no sé com que la queda això. I els altres els hauràs d'anar traient d'aquí dins. Ara no hi són tots a dins perquè no m'hi caben tots. Però això, en sèrio, com van aquestes monedes? Pots començar, si vols. Ara. No. Encallat. Espera, que n'hi agafo un altre. No cal una de l'hora? Sí, si pots, si et dóna temps. Ja el tinc! No tenia pel·lícules. Se m'ha acabat el temps! No el tinc a dalt! Espera, una altra moneda, va. Ricos, mireu com m'ha quedat. Em falta la moneda, però... Ai, em falta... Oh, merda! Ui, dos de cop! Ah, no. Ara espera't, l'has de fer baixar. Que no es trenca, que no s'estripi. Primer m'ha tocat això, un rasca. El rasca de verano de la 11. 10.000 euros de premios. T'imagines que et toqui? Sí, a veure, que no l'he fet mai. Ui, aquí no t'anirà bé si no es du això. Conxa, això res, no? No, suposo que no. T'hauries de posar un llibre sota, no? Va molt bé, Gafas de sol, 100. Tabla, 10.000. Mira el parasol! ¡1 euro! Oh, 1 euro, i t'ha tocat? Sí! Mira, he tocat 1 euro a la mama, Roc. 1 euro! Comencem bé, eh? Sí, molt bé. No m'ha tocat cap extra, però està bé. Roc, em pots ajudar a obrir aquest, carinyo? Ah, ja el vol agafar. Ja hi jugaràs, tu, ja hi jugaràs quan siguis més gran. Anem pel segon. El segon que he agafat. Que nervis, Roc. Un altre rasca! No és el mateix? Sí, és el mateix. Ara ja sé com va. Que toqui un extra. No poso res de... Mira, 1 euro! Oh, en sèrio? Té una sort, aquesta. T'ha tocat 1 euro, també? 1 euro? De moment no estàs perdent res amb mi, eh? Ja porta 2 euros, Roc, la mama. De moment no estàs perdent per res amb mi, tu. Potser pesa massa, no? No, no pesa, no. Has de tirar un pèl més amunt. Oh, que no dona per tirar més amunt, l'has d'agafar de més avall. Tira'm un cop aquí. Ara. Hi ha alguns que s'encalla a la sortida. Si s'encalla, fes-lo caure, que així fa el sorollet de... Otro rasca será. Va, ara que ja ho sabem. Ja, això rasca no, ha fet. Què? No. No, menys res. No pot tocar amb tots. No, ja... Sí! 1 euro! 1 euro? 2 euros! No, 3 ja en portem, no? Aquí 2. Aquí 2? Sí. Què vols dir 2? 2, mira, 2 parasols. Hòstia, 2 parasols ja han? Clar, home, t'hauria d'estar tocant 10.000 euros. De 4 me n'han tocat 3. Mira, m'ha tocat res de l'altre món. Em tornen els diners i a mi m'ha tocat 2 euros. 1 euro més, però... Com que jo no m'he gastat ni 1 euro, si vol la... Va! Ay, ¿dónde será papá Ludo? ¿Dónde será? Sí. Ara entens per què estava tanta estona embolicant cosetes. Oh, quina merda, tio. Oh, No ha tocat res. no t'ha tocat en aquest? Bueno, pot tocar pas a tots. Va, que això... Però igualment continuaré jugant i que em vagi als llocs. Mira, ho he fet sense mirar!
aquí no hi ha res. Com que no hi ha res? Sempre hi ha alguna cosa. És un Pokémon. Que posa regal 1. ¡Ay, un Naruto! T'aprova a poc a poc. I què ens regalaràs? Un vinil. Ja t'he dit que en total hi ha 30 regals. Un vinil. Alguns són rasques i els altres són... Anirem a l'aquàrium, a Manroquet. Aquàrium Barcelona. Entrades a l'aquàrium. El que em toca és el cabré estripat de rosca. Home, no estripis cap. A Sense voler fos. veure si no ens ho pagaran. Oh, res. Ah, no, en tinc un altre aquí per obrir. Ah, això tampoc és cap rasca, caricos. Això tampoc és cap rasca, perquè veig un... Mira, regal 2. ¡Un Naruto! Ah, anem al White Summer. No t'ho tocat res, caricos. No. Ai, no. Ui, el regal 5. Ah, sí. Passa. Ostres. Què és? Em sap greu, ara. Joder, és que em sap greu a mi la gent que rasca els diners. A few moments later. De color rosa, com m'agrada, carinyo. Caricos, com us heu quedat després de veure la supercàmera Instax? I després del regal estrella hem reomplert ja amb tots els paperets que falten. Això es posa aquí i tu seràs el meu ajudant, vale? Va, ajuda'm. Què vols tocar? Molt bé! Ui, aquest nen em jubila, em jubila. Bravo! Mira, l'he tingut en roig! Molt bé, regal 3. Una corretja per la Instax. Marcs de fotos per la Instax. Per posar la foto aquí, que tingui com el bord aquest color. Ala, caricos, com s'ha passat l'Òscar. Heu de saber, els que no ho sabeu, que aquestes màquines del ganxo a casa li xiflen. Sempre que anem a la fira vol jugar. I el rasques també. O sigui, he fet una combinació de coses que li agraden. El truc que he trobat és no has de posar del tot la moneda, fas així una mica i ja s'engega. I el regal 4. Mira els carrets de la foto! I una funda superxuli de conjunt! Gràcies! Gràcies, Roc! És a part del rock Gràcies, també. papa d'en Roc! I de la Zuma. Gràcies, Uma! Caricos! S'ha acabat la sorpresa, s'ha acabat els regals. Per això estava tancat a l'habitació amb paper d'embolicar. I és que ja deia jo, a veure, ha de ser alguna cosa petita, això sí que ho tenia segur, perquè no tenim gaire espai tampoc per amagar aquí, jo què sé, un quad, impossible. Esperem que us hagi agradat molt, caricos, la sorpresa. Demà, tot el dia 13, és el meu cumple, així que demà espero continuar-ho celebrant amb la família. Ja és avui, Així que si us ha agradat el vídeo, caricos, doneu a... like i subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adéu, caricús. Em veieu més vella, caricús? 30! En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.